Benvinguts, benvingudes a la presentació de la web de turuta.cat, renovada a partir dels 10 anys d'experiència i de les conclusions del Congrés. Aquí tenim els criteris que hem tingut en compte, des de l'equip tècnic, per fer les millores que presentem. Entenem la web com un vehicle al servei de tot l'ecosistema. Cada projecte, cada producte, cada persona, cada entitat, etc., hi pot trobar el seu espai, i ha de ser de fàcil accés. És un espai viu en constant evolució, però amb una estructura bàsica que ha de portar estabilitat. Ha de permetre que vagi creixent a mesura que les persones i entitats es vagin implicant en el projecte. Tothom té cabuda en aquest ecosistema. Cadascú entra amb la seva motxilla, cultura, història, creences, motivacions, habilitats, coneixements, valors, riquesa, pobresa, etc., i hem d'aprendre a cooperar, tothom. Aquest tren ens il·lustra l'estructura de la web, i els 4 complements que s'han afegit. Tots interaccionen entre ells. Aquest tren ha de circular per diverses vies. Aquesta és la hom, la casa podríem director la màquina del tren. A partir d'aquí anirem descrivint breument cada element de la web. Aquesta icona ens porta a la web de la Carta de la Terra, que és el referent que tenim pels objectius de l'associació ECOL 3B-NG. Aquests 2 icones ens permeten fer una alta com a soci o com oferent professional i també pots donar d'alta un projecte. Aquestes 2 icones són per entrar al compte personal de cadascú. Ens demanarà el codi d'usuari i la contrasenya. Clicant aquí podrem veure les fitxes dels oferents professionals. En aquesta opció podrem veure les fitxes dels oferents professionals ubicades en el mapa. Aquestes 2 opcions ens mostren de 2 maneres diferents la llista de les ofertes i les demandes, que qualsevol turutaire professional o no ha fet públiques. Aquí es mostraran fins que arribi la data de caducitat, o fins que el propietari de l'anunci el desactivi. Aquest online està reservat per eines per contactar de manera telemàtica, quan no pot fer de manera presencial. Aquests icones donen molta informació del projecte Turuta i del que és el mercat de la turuta. També del sistema d'organització. Són opcions per aprendre i entendre la finalitat d'aquest ecosistema. Aquest és un accés molt important, que ens porta a veure totes les ofertes professionals i no, d'una manera molt visual i ordenada que ens facilita poder localitzar allò que busquem de manera ràpida. És un format de bloc complementari que ens facilita més operativitat i agilitat a l'hora d'afegir noves ofertes i a l'hora de donar-les a conèixer. Després veurem els detalls. Aquest també és un accés molt important, que ens porta a veure tots els projectes que estan en funcionament, amb més o menys activitat, i facilita també el poder localitzar allò que busquem, i sobretot, veure en quins temes ens podem implicar per fer avançar aquest ecosistema i la societat en general, cap un nou model d'economia col·laborativa, respectuós amb el medi ambient. Després veurem els detalls. Aquest també és un accés a un bloc complementari dedicat, sobretot, a donar a conèixer continguts audiovisuals, que ens facilitin entendre i aprendre moltes coses i ens ajudin a obrir la ment, per avançar vers el nou model de societat que volem. Aquesta opció ens permet contactar amb l'oficina de canvi local. Aquí t'expliquem com baixar-te l'app en el teu mòbil. L'auca de la turuta. És la manera més ràpida d'explicar el projecte Turuta a una persona que té interès per conèixer. Aquesta icona ens porta al bloc del cor de la turuta. Com que és molt important cantar per la salut individual i grega col·lectiva, tenim aquest espai per compartir cançons, des de les ganes de cantar, sense normes, únicament educant l'oïda i la veu de manera espontània. Tenim una llarga llista de cançons que hem anat recopilant des del 2014, que vàrem començar aquests assajos informals, amb l'única finalitat d'aprendre cançons, cantar i d'alguna manera, fer teràpia emocional. Aquí podem veure les turutes de l'any que s'han anat dissenyant i guanyant les més votades. Són turutes de col·leccionista? Tenim també una agenda per anar ubicant aquells esdeveniments més rellevants i que afectin, més o menys,
a tots els membres de l'associació. Aquestes són opcions per accedir a les reunions virtuals i també als mercats virtuals, que hem començat a fer. Tornem a les ofertes del mercat de la Turuta. Aquest és el bloc on estan ubicades totes les ofertes d'una manera més visual i operativa, i, a la vegada, vinculades a les fitxes que podem veure a la hom. Reflexions interessants sobre la tipologia dels productes. De quina manera ho fem per comprar en aquest mercat, i maneres de pagar, des del mòbil o des de la web. De quina manera podem aconseguir turutes. Invitació a donar-te d'alta a l'associació. Preguntes freqüents, per aclarir tots aquells dubtes que puguin sorgir en relació al funcionament del projecte Turuta. Per contactar amb l'oficina de canvi local. A partir d'aquí i tirant avall, podem veure tots els diferents apartats de temàtiques que s'ofereixen. Per veure el llistat dels oferents professionals però sense ordre. Aquest cercador ens permet localitzar aquelles fitxes d'ofertes que contenen la paraula que hem escrit. Aquí podem veure una llarga llista d'ofertes, a partir d'etiquetes descriptives dels continguts que s'ofereixen, i accedir a les fitxes que contenen aquelles etiquetes. Aquests 3 icones ens porten a cadascun dels blocs que s'indiquen, la caseta és la hom. Anem a veure el bloc dels projectes. Aquest és el bloc dels projectes. D'aquesta icona ens informa de com participar en aquest ecosistema. Una bona descripció dels grups i del sistema organitzatiu del projecte Turuta, i els rols de cada participant en aquest ecosistema. D'aquí et permet donar d'alta un nou projecte, que consideris que pot ser interessant de posar en marxa. De quina manera podem obtenir turutes? Una invitació a fer-te soci. Un accés a les preguntes freqüents. En aquest apartat principal hi ha accessos a les fitxes dels projectes, que es van considerar prioritaris a partir del Congrés dels 10 anys de la Turuta. Però això no vol dir que els demés no siguin importants, sinó que estratègicament es va considerar que era important dedicar-hi més esforços. En aquest cercador podem localitzar un o varis projectes a partir d'una paraula. Aquí podem veure el llistat de tots els projectes existents. No vol dir que tots estiguin actius en aquest moment, molts sí, alguns han estat actius en determinats moments i d'altres estan a l'espera d'algú que s'hi vulgui implicar per posar-lo en marxa. Amb aquests 3 icones podem anar, o bé a la hom, o a veure les ofertes, o al bloc de Turutes TV. Tornem a la hom. Per clicar en l'icona que ens durà al bloc de Turutes TV. Aquest és el bloc de Turutes TV. Explicació del perquè d'aquest bloc. Una invitació a qui vulgui llançar-se a fer entrevistes relacionades amb la finalitat del bloc. També relats sobre temàtiques relacionades. Un apartat on ubicar i tutorials de coses relacionades amb tot el projecte. Un apartat dedicat a fer publicitat d'empreses, entitats o temàtiques diverses. En aquest cas caldria fer aportacions d'euros en el fons d'equilibri, sempre a partir de les decisions de l'assemblea. Com en els blocs anteriors, hi ha 3 accessos per fer-se soci, per aclarir preguntes freqüents i per contactar amb l'oficina de canvi local. Espai on s'aniran ubicant els accessos a les diferents publicacions de vídeos, o podcast, que es vagin publicant. Accés al bloc de l'associació Ecol 3B-NG, entitat impulsora del projecte Turuta. Gràcies per haver seguit la presentació de la web de TurutaCat actualitzada.